Aquells és el perill de la rebaixa en les partides destinades a serveis públics perquè llastra l'oportunitat de les dones per a cercar ocupació, ateses les càrregues familiars de les quals segueixen responsabilitzant-se. En els països europeus, països nòrdics, Països Baix, Alemanya, dotats amb més serveis públics potents, es fonamenta, a més, la corresponsabilitat real en les relacions i en les ajudes previstes per a la reducció de la jornada per a fill i per a l'acolliment per la parella en el seu conjunt. La crisi, a més d'ocupar i de posar al descobert l'escàndol d'un model econòmic absolutament deshonest amb enriquiments amorals per part de persones i d'empreses, ha posat de manifest la destrucció massiva de l'ocupació, principalment en la construcció i de la mà d'obra masculina, però ha ocultat els efectes devastadors de l'atur femení. Es diu que l'atur ens iguala a homes i dones, la qual cosa no és certa en termes relatius, perquè patim taxes d'activitat diferents, més del 60% de la població masculina front a un escàs 42-43% de les dones. I estan teixint moltes dones de l'administració en contractes temporals. Desigual també és la protecció per l'atur. Ja en l'ocupació suportàvem la contractació temporal i a temps parcial, cosa que ha generat menors drets front a l'atur. D'aquesta manera, enfront dels 2 anys i mig de cobertura per l'atur que es correspon als homes i que es protegeix, en els 2 anys d'incertesa, la protecció de les treballadores es situa 26 punts per sota amb una cobertura que en molts casos no arriba ni fins a 6 mesos. D'altra banda, en els sectors on estan treballant les dones, l'atur té menys incidència, la qual cosa ens demostra que cal seguir invertint en ells. Les dones avui segueixen trobant autoocupació i segueixen creant xicotetes empreses. És a dir, són capaces amb estratègies de generar activitat i de generar economia. Per anar finalitzant, en aquest compromís de Comissions Obreres per assolir una societat més justa, més lliure i més igualitària, ha d'estar l'empeny de totes i de tots. Hem de continuar treballant en l'intern i en l'extern, fent el possible per a incorporar a més dones a la nostra organització, assumint càrrecs de responsabilitat, intervenint en les negociacions i dinamitzant estratègies sindicals que ens permeten continuar sent la primera força sindical al País Valencià. Per això, i més enguany si cap, que en setembre es començarà el període de concentració major d'eleccions sindicals. Les dones heu de fer el pas e incorporar-vos a les llistes de comissions obreres i animar a les que teniu al vostre costat a que també ho facin. Més dones en les nostres candidatures és garantir l'èxit en les eleccions sindicals de comissions obreres. Vull acabar expressant el meu reconeixement a totes vosaltres que en la vostra implicació i la vostra participació activa possibilitàreu unes jornades de mobilització importants i contundents el passat 12 de setembre a Madrid i el passat 23 a València. Però per damunt de tot, el que vull és reconèixer en un dia com avui és la vostra i decisiva aportació a esta organització de comissions obreres i al conjunt de la societat. Reconeixement que no sols el devem tenir al dia d'avui, sinó que l'hem de fer possible tots els dies, en cada moment, en l'àmbit sindical i en l'àmbit de la nostra societat, la qual volem inventar. Visca el 8 de març, visca les comissions obreres al País Valencià.